cada dia inútilment passa i s'endú dolços moments, folls pensaments que no diria a ningú. Soc tan poca cosa. Les 10:02 del matí, continuem en directe al Submarí i ho fem per parlar amb aquesta veu que ara escoltàvem. De fet, ahir ja la vam començar a escoltar. Ens presenta el seu treball, ens presenta en un concert el dia 20 a la Nova Xescava tot aquest món d'il·lusions i de cançons i d'estàndards, això sí, en català. Per tant, és el moment de donar la benvinguda d'una banda. Maria Betriu, bon dia i bona hora. Bon dia, què tal? Doncs encantats, sempre que ens visites ja saps que ens fa molta il·lusió i més quan hem de parlar de Igualment, música. nosaltres encantats d'estar aquí. I de veu no vens sola, vens amb una part d'aquests músics que hi són en aquest treball. L'Arnau Gil, bon dia i bona hora. Bon dia, què tal? Benvingut també, ja una veu coneguda en aquest programa. Moltes gràcies. Ja pràcticament no necessitem presentacions, perquè ja ens coneixem. Ja ens coneixem bé. Exacte. És bo, com dèiem, parlar, i ara ho farem, d'aquest treball, Canta estàndards en català, també del concert, on suposo que es podrà veure tot plegat i escoltar, però Sí. d'entrada, Maria, com presentaries aquest treball? És un recull de temes que jo, la majoria ja els havia fet durant anys i ara els he volgut fer en català, tots Uau. en català. I n'hi he afegit alguns d'altres que no havia fet mai, però que també m'agraden molt com a estàndards, i dic, mira, per què no posar aquest tema que m'encanta? Va, vinguen. I bé, amb això hem format aquest disc. Situem una mica, quan diem estàndards, ho dic per a la gent que també ens està escoltant, no? Clar. A què ens referim exactament, estàndards? Estàndards són temes que la gent coneix, que han sonat molt, que són temes d'anys i que han agafat una solera, diguem, dintre la música. Seria el cançoner popular, una Això. mica, no? Molt bé. Sobretot, a veure, sorgeix de la música americana, no? De la música dels musicals, que, bueno, al final el repertori que s'agafen al jazz, no? De fet, els estàndards de jazz, diguéssim, potser són els primers estàndards així que apareixen com entesos com a estàndards. I després això s'extén a tot el món, hi ha els estàndards de la música brasilera, els estàndards Sí, perquè en de aquest tot disc, el món. en aquest disc hi ha estàndards americans, estàndards Has brasilers, fet una mica la volta al món, estàndards... N'hi ha un de francès, també. Sí, Clar. oui. Per tant, bueno, les fulles mortes, Exacte. Morta, que realment és un clàssic. Per tant, són aquests temes que qui més, qui menys, o que han format part, no?, de la història de la música. Exacte. I també tenim el Soc molt poca cosa, per exemple, que és, Ara l'escoltàvem. que és un estàndard, justament, que és català, és un compositor català, que a més li va ensenyar la Maria. De Lleó Borrell, Exacte. que el vaig conèixer, me'l van presentar en els anys finals dels 70, i jo ja cantava en aquella època. I... Bueno, és que la Maria canta des de que pot. Des de que vaig néixer. Exacte, des de que té veu ja, Vull dir que... Sí. Als anys 70 deies, al final vas A finals conèixer. dels 70 em van presentar el Lleó Borrell i en el seu estudi, amb el piano, diu, aviam si t'agrada aquesta cançó. I em va tocar el Soc molt poca cosa. I me'l va ensenyar, el vaig cantar amb ell, el vaig anar aprenent, i em va encantar tant És que aquesta és cançó. preciós, aquest tema. Em va agradar tant, que no l'he deixat mai més. Sempre l'he posat en el repertori sempre que he pogut. Uau. Amb els grups, orquestres que he anat. Per tant, L'he aquí posat. el tenim, aquest Soc molt poca cosa, però és una gran cosa, tenir aquest I a més treball. vaig dir, en aquest disc l'haig de posar, no podia pot faltar. faltar aquest tema. Clar, estàndards, tenim 11 temes, amb aquest també Soc molt poca cosa, però com ha estat aquest procés de selecció? Perquè m'imagino que una cantant, un músic, un compositor s'enamora d'uns temes, però aquí ha de fer una selecció. Per què aquests temes hi són i per què els que no hi són, justament, no? Tots no hi caben, Clar, això és això està clar. evident. Sí. Bueno, Llavors, és buscar els que m'agradaven més dintre dels que jo tenia en el repertori i a més això que t'he dit, agafar uns d'altres que també m'agradaven molt i que vaig dir, va, aquest també el vull fer, no? I el vull posar. Però bueno, se n'han quedat molts en el tinter, vull dir que... Sí, en el procés, no? Des dels assajos fins ja a les jornades de gravació, doncs, bueno, va anar variant una mica el repertori allà, no? Sí. Hi havia unes opcions una mica obertes i es va anar concretant també en funció dels assajos. Ara a veure si fem un altre disc. Ara anava a no? dir-ho. Això. Això és fantàstic, El deixar proper. alguna cosa al tinter perquè el tinter torni i anem Exacte. fent estàndards Ara. en català 2 o 3, un altre Això. títol. Per tant, tota una discografia amb aquests temes. El fet de cantar-los en català quan un ja els coneix originàriament en una altra llengua, què varia? Tant a l'hora de fer els arranjaments, de posar-ho en escena,
la traducció literària pròpiament, no? de la cançó, del tema. Pels arranjaments crec que no hi ha variació, oi? Això que ho digui l'Arnau. Són arranjaments originals. Això sí, però vull dir que... N'hi ha algun que està més inspirat en alguna versió i n'hi ha d'altres que són més diferents de totes les versions que s'han fet. Però bueno, penses més en una part més instrumental, no? Quan fas l'arranjament. Per això. No afecta tant la fonètica, no? En canvi, la lletra sí que afecta, canvia molt. I la mètrica. No? I la mètrica, molt. Canvia moltíssim, perquè la majoria d'aquests temes jo els havia cantat en anglès i en portuguès, i després quan els agafes en català, bueno, no vegis, costa. El català és més extens en paraules que no pas l'anglès, diuen, però sí que és veritat que acabar la mètrica... Primer fer la traducció, és a dir, que allò que està dient en anglès es digui també en català, perquè si no ja t'inventes una altra cançó. I després que quadri també, no? Vull dir que això és un treball que Déu-n'hi-do. Bé, haig de dir que les lletres no són meves, la veritat, perquè he tingut problemes amb les lletres, perquè em donguessin permisos, bueno, ha sigut una cosa molt laboriosa, de mesos, i algun dels temes que pensava fer en un principi no els he pogut fer pel tema aquest de la lletra. Llavors he agafat temes que les lletres ja estaven fetes. De fa molts anys, de Josep Maria Andreu, de Jaume Piques, però bé, tot i així... Per tant, ja hi havia la tendència de traduir aquests estàndards en català, no? És a dir, no és una cosa relativament nova, sinó de dir... No som els primers ni de bon tros. Però això està bé que hagi estat així, no? D'adquirir en la nostra llengua aquests temes. Sí, bueno, sempre hi ha hagut algú que ha estat fent això una mica. O sigui, la Núria Feliu en el seu moment, el Cris Joanico fa uns anys amb la Big Band del Taller de Músics, hi ha hagut gent que ja ha fet això, però ara mateix no hi havia ningú que fes això, i també és interessant poder acostar, jo crec, aquest repertori d'una manera més propera, no? El fet de... Clar, la llengua sempre és una mica distant a l'hora d'entendre bé el contingut de la cançó, no? El fet de que hi hagi una adaptació que, bueno, que no necessàriament explica el mateix que la cançó original, sinó que, bueno, fa una aportació nova. Clar, permet acostar la cançó d'una altra manera, no? I això és molt interessant. Però la veritat, això que dèiem de la lletra en català, costa molt de col·locar-la, Oi? Però un cop la trobes, un cop l'has lograt col·locar, jo trobo que m'hi sento molt més bé. M'hi sento molt més bé amb el català perquè el puc expressar més bé. Clar, ara és el que et anava a preguntar, quines diferències emocionals... O sigui, la tècnica hi és, la intenció hi és, i escoltar-te tu en anglès, en portuguès o en català és brutal, però a l'hora d'executar, no? Quines diferències hi ha, com treballes un text, doncs això? Jo m'expreso més... O sigui, un cop ja el tinc col·locat, com dic, que ja em conec la lletra, llavors ja puc expressar-me, ja puc moure'm dins de la lletra i a la música puc moure'm. I llavors és quan ho expreso i m'hi trobo molt més a gust perquè és el meu idioma i l'expreso molt millor. Pots arribar molt més lluny, no? Que no pas cantar en una altra llengua. Amb expressar-ho, sí. Clar, de fet la llengua materna és materna per això. Exacte. Per molt que s'ha de notar d'una manera o altra. Que es dominin altres llengües, però i més amb cançons en què l'amor, l'afecte, les emocions hi són, no? Quan expliques segons què, i clar, si et surt de dins, doncs home, sempre és més intens. Hi ha una cosa molt curiosa que m'ha comentat algun amic, que és que, clar, al començament, quan escolten el disc, clar, estan acostumats a escoltar jazz en anglès. Clar. I al principi, per una qüestió, bueno, la sonoritat de la llengua, al principi diuen, ostres, m'ha costat una mica entendre que era jazz, no? Però quan ho he vist, ostres, quina passada, doncs a mi em va passar al revés. És curiós. Ah, sí? I vaig entrar de seguida i vaig dir, jo vull que sigui això el jazz. Bueno, clar. És curiós. Potser és una forma més planera d'entrar al jazz, no? L'Arnau té amics que en saben molt de jazz, com ell. Vull dir que, esclar, llavors ja busques una mica, ja ets un mestre, no, en aquest sentit. Potser estem parlant d'una persona més aficionada a escoltar jazz, no? I clar, hi ha diversos perfils, no? Hi ha la gent que escolta més varietat de música, hi ha gent que té més preferència pel jazz, no? I clar, el que li passava era això, no? Fonèticament, al principi t'has d'acostumar, perquè has estat escoltant jazz sempre amb una altra llengua, amb una altra sonoritat, no? Però llavors, quan te n'adones que pot tenir aquesta sonoritat, Això és com quan van doblar Dallas al català, permeteu-me. És a dir, quan estàs acostumat a veure una sèrie en castellà i llavors te la doblen en català, dius, ui, què passa? Primer et xoca. Però jo en aquest cas haig de dir que hi he entrat molt ràpid. O sigui, no sé si és per la suavitat, per no sé què és, però hi vaig entrar de seguida, perquè a vegades, clar, quan no hi entens en un tema o quan no estàs acostumat, dius, a veure, no?, com sona, i tens aquella prudència de dir,
vull que m'agradi i espero que sigui així. Doncs jo haig de dir, confesso que va ser un viatge molt directe, no? El de dir, ostres, clar, també és que conec molt a la Maria i que és impossible que no m'agradi el que fa ella, però, per tant, objectivitat poca, però sí que és veritat que entres molt bé amb el què dius, com ho dius i molt ben maridat amb la part sonora. Anem aquí ara. El grup, el total, els músics, a l'hora d'elaborar això, com ha estat aquest treball de tants músics, de tanta gent, de posar en escena? En realitat ha sigut bastant fàcil, perquè són uns musicassos impressionants. Són uns músics de luxe. Sí. I ha anat molt bé. Bueno, de la idea que tenia al cap a l'assaig és que pel que són els arranjaments, no, és automàtic, vull dir, quasi la primera lectura ja és perfecte. Sí. Home, llavors s'ha de matitzar alguna cosa, però... Bueno, i jugar-hi, que també agrada, no? Inclús a vegades tot és perfecte, però dius, fem una mica la imperfecció aquella que ens agrada, no? Al final és clar buscar que tingui una mica d'emoció, no? Que tingui vida la música i això és potser la part que més has de buscar després de... Però tampoc és difícil perquè és que això són músics tan bons que no... Deixa'm-els dir, també us heu fet acompanyar al Saxo Alt, hi ha temes en què surten alguns, d'altres, però en definitiva aquest disc està compost també per, no sé si ho diré bé, l'Aicea Martiarto? Aicea, sí. Aicea Martiarto, que m'encanta escoltar-la, he tingut l'ocasió d'escoltar-la en directe, amb tu, Arnau, justament, i és sensacional. Sona molt bé, té un so molt maco. La veritat és que sí, també amb Federico Mazzanti, en Ramon Grimal, l'Adrià Font i la col·laboració de Josep Maria Ferràs. És que esclar, és que què més vols? I la Maria Betriu i l'Arnau Gil. És que ha de sonar per força. Vull dir, és que realment, clar, aquest treball també és com d'aprenentatge i també de gaudi, no? De disfrutar. Què us ha suposat per vosaltres? No? És a dir, per exemple, en el teu cas, Maria, de dir, va, faig el disc, que aquí hi ha una il·lusió. Per mi ha sigut un repte perquè després de tant temps de... Bueno, he estat actuant, he estat als escenaris, però no havia gravat, i a més així en solitari. I en solitari com a veu, no? Sí. I esclar, ha sigut un repte, però bueno, que estic molt contenta del resultat, la veritat. Ha sigut una satisfacció grandiosa, i més poder-ho fer amb aquests músics, doncs imagina't encara més. Ha sigut com una garantia per mi. Bueno, jo crec que aquí hi ha hagut tot plegat, un equilibri fantàstic. I per tu, Arnau? Per mi, jo he après moltíssim, no? Sobretot treballar al costat d'aquests músics sempre t'enriqueix, o sigui, et fa millor músic, aprens molt i és tot molt fàcil, no? Tot sona això a la primera o quasi a la primera, no? I és extraordinari. Llavors també el procés de gravació i d'edició i tot, hem treballat amb professionals molt bons, amb el Tomàs Robisco de Bucmonera Records, amb el Pep Roig de Temps Record, i clar, al final d'ells també he après moltíssim, no? El fet d'estar al costat de grans professionals com ells ens han posat molt fàcil, ens han ajudat moltíssim, han aconseguit un resultat molt bo i n'he après moltíssim, no? De poder col·laborar amb ells. Deixeu-me que abusi de la vostra confiança una mica i que expliquem allò que normalment no es veu i no se sap i que ara ja ho apuntava l'Arnau i crec que és interessant. No patiu, Intimitats no, No, intimitats ni una, que aquí es preserva tot, però fer el tafanessi, que això m'agrada molt. És a dir, expliquem una mica, ja també pedagògicament, però a partir de la vostra elaboració i experiència, com es fa un disc. És a dir, la Maria té una idea, té una il·lusió, la tira endavant, tens el text, això ja ho tenim, ja saps on vols anar, quin és el tema. A partir d'aquí es truquen els músics i què passa? On us veieu, com ho treballeu i com és aquest treball després de taula de so, no? De dir, ara s'ha de fer doncs tota l'altra feina. Com és això? Un cop els músics han dit que sí, que això és molt important. Oh, i tant! Això és bàsic. Per sort van dir que sí. Això és bàsic. Llavors ve la feina de l'Arnau, quan jo ja tinc els temes triats i més o menys les lletres, etc. Llavors ve la feina de l'Arnau a fer els arranjaments per cada músic. I bé, això t'ho explica ell. Arranjament per cada músic, Déu-n'hi-do, a veure, el que faig és quan m'arriba un tema, no, que he de pensar com ha de sonar, en aquest cas pel disc, doncs clar, el primer que em plantejo és potser escoltar versions, depenent de si conec més o menys el tema, no? Si és un tema més nou, potser necessito fer-me el meu i escoltar versions, tocar-lo, donar-li unes quantes voltes i llavors trobar potser un camí per enfocar-lo. A vegades puc ser més fidel a alguna versió, fer més una versió més original, no? Per tant, jugues molt, no?
bueno, Sí, bueno... Després- construeixes. Sí, I Després també hi ha, és una feina bastant també hi ha una creativa, col·laboració entre tu i jo, no? Clar, sí, que que és provar la idea. diem, doncs, bueno, provem, aviam com sona així. Clar. Llavors amb la guitarra ell ho prova i canto i aviam com sona. Ho fem amb bossa nova això, o ho fem amb swing, o com ho fem, no? Clar. Vull dir, ho anem provant també. Per tant, Sí, és com el laboratori, no? I després, bueno, quan ja bé. tens la idea clara de com vols que soni, ho portes a l'assaig, que també, bueno, la part més difícil de tot potser és trobar un dia per assajar i els dies per gravar. Això és que a dir, tothom li quadrar vagi bé. agendes. Això és dificilíssim. això és molt T'ho difícil. juro. Quadrar Molt difícil. agendes i, a més, tenir en compte que allò ha de sortir bé perquè tornar-les a quadrar és difícil, Exacte. Exacte. Sí, bueno, llavors a l'assaig es treballa a partir de la idea i s'acaba de perfilar l'arranjament. No, també, sobretot, pel tema dels solistes. A l'assaig provem i després acabem decidint per qui se sent més còmode fent solo en cada tema i al final va sortint una mica també d'una manera col·laborativa, no? I col·lectiva. A partir d'una idea inicial es va transformant una mica en els assajos fins que llavors arriba el dia de gravació i ja surt, queda i es gravat tanca i com queda surt gravat. en aquell moment. No? Per tant, el dia de la gravació es posa en marxa, es fan tots els temes, si cal tallar, es talla, es torna a començar, m'imagino, o va bastant... Sí. Bueno, Sí. una N'hi van cosa haver que van sortir a la primera, eh? Això, la això és bo. gravació, molt bé. imagina't. Això no sí. ens ho esperàvem, no? Vam anar molt tranquils, la veritat, al final. I no sé si és bo o és dolent. I això que ens va passar de tot, perquè el primer dia de gravació ens va pedregar. Vam quedar xops, però bueno, nosaltres molls allà gravant. I Vinga. Vam anar a dinar abans de gravar i quan estàvem tornant per gravar... Però una pedregada. va caure D'aquelles que et una quedes xop com un una poll. tempesta Sí, que, sí. bueno, portàvem algun paraigües, perquè abans allò feia sol, no t'imagines que Sí, ja ho va van dir, començar a a més, ploure. com que ara tenim els que prediuen el temps, Sí. que ho encerten bastant. Sí, però veu quedar molt Sí, igual, sí, eh? vam quedar ens molls. va agafar de ple i clar, vam arribar a l'estudi xops, no? I veu gravar, Bueno, sí. evidentment, Vam i va gravar, surt, evidentment, potser per sí. això a vegades, surten les coses allò bé i a la Sí, primera. sí. Llavors, un cop ja està gravat i els músics ja tornen cadascú a la seva feina, llavors hi ha tot el procés d'elaboració. Exacte. Sí, I bueno, què passa? s'ha d'editar, s'ha de Primer mesclar. mesclar, Ah, masteritzar... Sí, aquí bueno, vam tenir molta sort d'entrada doncs, de tenir de tècnic de gravació el Tomàs Robisco, que Sí. bueno, ens va ajudar moltíssim. No, és tot el tema de la distribució dels instruments, dels micros, tot això és molt important. És bàsic, Captar molt bé sí. el so. Després, un cop tens aquest material molt bo, doncs va ser qüestió de portar-li en el Pep Roig i va fer meravelles, no? Amb allò és Sí, una mica sí, les màgic, mescles les va fer molt bé. I la com processen el so, masterització, És que és una part que a vegades el tècnic de so es desprestigia, no? Sense voler-ho, no? O s'ignora una mica de vegades i té una feina bàsica, És importantíssima. bàsic. I ho dic també aquí, en els mitjans doncs, de ràdio, que a vegades no se li dona la importància. L'Arnau em mira perquè em diu, no, però sí, és veritat, no se li dona la importància, no? sí, Inclús, sí. i més quan hi ha, a més, imatge, encara menys, no? Perquè sembla que sigui més interessant una cosa que És una que altra. si no sona bé, Però ja és no quedarà important bé. que un micro estigui col·locat d'una manera o una altra. És Sí, important que el exacte. tècnic de so o l'especialista conegui també el so que fa una guitarra, que fa un... Exacte. No? Sí, I llavors el que ho ha de mesclar i obrir pistes i començar a fer el Clar. trencaclosques... Tenen un ho nivell tingui fàcil. d'especialització impressionant, no? I per això n'he après moltíssim, perquè, ostres, és que controlen absolutament tant Clar, també són que... músics. Sí, Clar. sí, Coneixen sí. la música, vull dir que, esclar, Sí, tenen, sí. tenen Tenen molta experiència. És que, clar, aquests i- noms propis i coneixement. Clar. són allò talismans, i són gent molt i molt... Sí. Bueno, que són grans professionals, També- no cal dir res més. Clar, afegir una cosa, perquè a vegades tenim la idea dels discos, no?, com a música molt produïda, allò cada instrument gravat per separat i després molt editat. Nosaltres ho hem gravat tot en directe, com les veus es van gravar, les definitives es van Les gravar amb un definitives micro van gravar millor després. a part. Bueno, inici de perquè és una gravació, qüestió sí, sí. òbvia que, i més Tècnica, cal, sí, més és una tècnica, qüestió tècnica, vull no? dir que no... I vull dir, perquè és jazz, i la idea és que l'energia dels músics es conservi segons la interpretació del moment, no? I bueno, vam tenir molta sort això, de poder tocar amb grans músics, tenir molt bons tècnics i haver pogut aconseguir aquest resultat. És una il·lusió fantàstica, que sonarà, a més, com dèiem, aquest proper dissabte, dia 20, a la Nova Jazz Cava. Què passarà dalt de l'escenari? Fem una mica d'antetes, que la gent vingui, que compri ja la seva entrada anticipada i que escolti aquests estàndards. Què heu previst? Podran sentir tots els temes que estan en el disc.
tocats pels mateixos músics que estan en el Sí, disc. sí, Tots. tindrem la col·laboració de Josep Maria Conciertazo, també. Sí. amb Amb la seran col·laboració els també del mateixos Josep Maria músics, sí, Ferràs, tots estarem allà. Podrem Tots escoltar algun tema més, no? Sí, Que els això que Aquí hi ha en el disc sorpresa, va, que Això comencem també és a- veritat, sí. Sorpresetes. A part de tot el disc que es podrà escoltar allà en directe, també hi haurà els temes que jo ja havia fet en català, que no he pogut aconseguir posar en aquest disc. Aviam Sí, si sí, que més s'han endavant quedat al els puc calaix. posar. Bueno, ja està, el que vagi sobre de l'escenari, del escenari de la nova Sí. escala, perquè ens escoltarem d'una banda i Sí, com els que la podem gent aplaudirà ensenyar. molt, doncs haurem de fer un altre treball, un altre CD. Doncs són 3 temes més que afegirem en català, que aquests sí que són originals amb lletra meva. Sí? Sí, sí, sí. Uau. Oh, que bé, per tant, un recorregut en el món del jazz, dels estàndards de la Maria Betriu i passar una bona estona, m'imagino. Sí, no? home. Això, Sí. bàsicament. Home, Tots disfrutarem nosaltres molt, ara segur. que hem estat un parell de setmanes així assajant i tal, ens hem passat molt bé, Molt, la veritat. molt. Disfrutem bé. molt fent això. Jo assajaria cada dia, Doncs mira, perquè no puc, oi? perquè les agendes són complicades, però la veritat és que, bueno, perquè porteu la música a la sang i Sí. perquè abans ho dèiem fora d'antena Disfrutem molt, la veritat. amb el Marc, no? Que diu, ara diu el treball, tu portes la il·lusió i el talent i ets valenta també, no? En aquest sentit, i jo crec que en els temps que corren Sí. justament moure's per il·lusions i impulsos no és Sí, fàcil sí, i tu ho sí. aconsegueixes, per tant tot el que feu ho gaudiu. Sí, ja qui Sí, m'ho de- ja que de m'ho he fet, dit ja. Ha sigut una fita, aconseguir Clar, poder clar. fer això. Vull dir, Sí. Clar. hem tingut molta Home, ajuda. la veritat és que la meva por tenia, també, Sí. al Però això és principi. bo també, no? Suposo, de dir, ser Sí. prudent, no tenir És aquest un Ui, temor. que ho temor. engegues, tens molta incertesa, no? Però, Sí. ostres, hem tingut molta sort i, bueno, ens hem pogut esforçar Tot ha molt anat molt bé. i Tot i ostres, que, ens i ha que, bueno, ajudat. que hi ha hagut impediments, oi? Perquè hi ha la pedregada i tot això. Bueno, però Sí, això no, són no. anècdotes. Això en el llibret, el següent, anècdotes de Sí, gravacions. no? I llavors ja, i així feu el guió per la propera entrevista, que ja podré explicar coses. Sigui com sigui, aquest dissabte, dia 20, a 2:15 de la nit, podem treure entrades anticipades a través del web de la nova Jazzcava, de jazzterrassa.org, i si no, a la taquilla. I suposo que trobarem el Compact també, el treball, estaran allà, Sí, eh? sí, allà també, i tant, que sí. El podràs firmar, suposo. Sí, home. sí, sí, sí. Home, és que és Tothom un qui bon vulgui, regal. el Mira, ara que firmarà. ve Sant Joan i tot plegat, si no saben què regalar als Joans i Joanes, Un CD. És un entre bon regal. d'altres, doncs un CD d'aquests i signat pels protes. a més, aviat el disc estarà a Les botigues. Sí, les grans El Corte plataformes Inglés, comercials. l'Snac, Sí, les grans botigues físiques. a partir de la setmana que ve, em sembla. Home, doncs mira, per ser els Queda primers, poc. que sempre va bé tenir una mica de lujo en aquest sentit, Mhm. aquest dissabte tenim el nostre CD i llavors quan surtin aquests grans establiments, que ens farà il·lusió també, doncs hi anem, mira, i comencem a regalar CDs i estàndards. M'ha agradat molt que vinguéssiu, que m'ho vinguéssiu a explicar. M'agrada Moltes molt, Maria, de gràcies. veritat, que Moltes tinguem gràcies, aquest Mariona. treball aquí sobre la taula. Crec que tu mereixes i ens ho mereixem també els que ens agrada la bona música i les bones veus i els bons músics. Vull dir que gràcies. Moltes gràcies a tu. A vosaltres. I a la ràdio municipal. Home, ja saps que és casa teva, això. I Arnau, gràcies també per Moltes ser-hi. gràcies. Dissabte, doncs, aquest concert. Mentrestant, per anar fent boca, posem un dels temes. Va, amb quin tema acabem? Trieu vosaltres, per acabar aquesta entrevista. Quin podem posar? Tarararara. Quan em tornis a veure, potser? Val. Va, doncs, quan em Vinga. tornis a veure el número 8 del treball, us deixem amb la Maria Betriu i tornem després. Fins ara. Quan em tornis a veure, potser em trobis estranya, potser et costi de creure que he pogut oblidar. No pensis pas que sigui aquell amor que es deixa, que sigui la mateixa que et volia estimar. Quan em tornis a veure, jo també seré un altre i l'amor per nosaltres pot tornar a començar. Començarà un nou dia, hi haurà una estrella palva i amb la claror de l'alba ens donarem la mà.